Jo vaig a llegir un xicotet fragment del llibre de l'Esperit del Cabanyal, de l'editorial Gurient, i així vos mostre el llibre i el resum que espero que us agrade molt. Començarem el passeig pel final del carrer d'Escalante, molt prop de casa dels iaios. La iaia ens va fer mirant cap amunt. Aquest edifici va ser la meva escola. L'escultura que veieu a dalt representa Atenea, la deessa grega de la saviesa. Continuaren caminant pel carrer d'Escalante. La iaia feia que ens fixàrem en les cases baixetes i boniques que trobaven en el nostre camí, fins que arribàrem a una casa molt antiga. Així va néixer Escalante, un escriptor d'obres de teatre. És per això que aquest carrer porta el seu nom. Ens pararem a comprar rotllets d'anís al Forn de l'Estrela, un establiment també molt antic que tenia un gran estel de plata en una de les parets. Molt a prop hi havia una casa amb una torre quadrada al mig. I aquesta torre per a què serveix? Va preguntar Nicolai. Es diu Miramar. Servia per a mirar el mar quan el Cabanyal era un poble de mariners. Així sabien el temps que anava a fer i quan tornaven les barques els dies de temporal. El iaio em va dir que als temps de Sorolla treien les barques de l'aigua arrossegades per bous. Voleu que us ensenyi on guardaven aquests bous? Els tres van dir que sí. Canviaren totalment de rumb i travessant moltes travessies ens dirigirem en direcció al mar. Arribaren fins a una edificació molt senzilla i antiga. En una de les parets laterals hi havia un gran rellotge de sol. Damunt de la porta, molt ampla i alta, es trobaven les escultures de dos bous. Així teniu la casa dels bous. Ens quedaren muts, fins que en part va trencar el silenci. També la destruiran? També.